En el passat mes de maig, el regidor de Compromís, Joan Baudés, va preguntar-li a la regidora d'Urbanisme, Eva Martínez, si s'havia notat un increment en la demanda d'habitatge. L'edil va indicar que la comparativa real no podrà ser fins que no hi hagi passat l'any, però aquest increment de mitja està rondant el doble. Hem vist la contractació d'un jurista per al tema de llicències d'obra i urbanisme. Era preguntar-vos, perquè per lo que hem estat parlant en algunes immobiliàries, algun constructor, la demanda de vivenda en Bétera està sent molt elevada i entenem que haurà hagut alguna entrada, s'haurà notat l'entrada d'obres majors. Sí que preguntar-ho a la regidora d'Urbanisme si se nota aquest increment d'obres majors en el poble o se segueix una tendència més o menys pareguda a la d'anys anteriors, perquè pel que pareix jo crec que el tema de la pandèmia ha vingut també per a incrementar la demanda de vivenda en urbanizaciones, ¿no? En zonas disperses. Efectivamente, no sabría hacer una previsión porque obviamente va a ser a futuro, pero lo que sí que hemos hecho ya con las arquitectas tanto de licencias de obra mayor como de licencias de obra menor, hemos visto ese incremento con respecto al año pasado. Lo que sí que te puedo decir que en los meses que han pasado de esa comparativa, que obviamente pues, la comparativa real no va a poder ser hasta que no haya pasado el año, ese incremento de media estamos rondando el doble, o sea, no es un poco más, es bastante más. La verdad es que sí que se ha notado, no sé si por las circunstancias del COVID, que Bétera, aparte pues por otros atractivos que tenemos, que comunicaciones, proximidad, etcétera, etcétera, sí que hay bastante interés en nuestro municipio con respecto a las licencias y se ha notado muchísimo.